L'acte tenia lloc aquest dijous al vespre a la sala d'actes del Consell Comarcal de l'Alt Penedès i s'emmarcava dins de les 26enes Jornades d'Estudis Penedesencs. L'Institut d'Estudis Penedesencs ja fa un temps que va entomar el repte de liderar l'elaboració de l'Inventari del Patrimoni Etnològic i Immaterial del Penedès. Ara el projecte està en la fase del treball de camp i els responsables de l'entitat creuen que el 2018 ja hi haurà un inventari consultable. Bé, aquest projecte d'inventari fa un temps que va començar ja la part estructural, ara comencem el treball de camp i durarà al llarg de tot l'any que ve i el 2018 pensem que ja podem tenir prou fitxes d'elements per poder-les publicar. Estarà publicat en un web i la gent el podrà consultar. La presentació de l'Institut d'Estudis Penedesencs com a observatori de l'inventari s'ha inclòs dins de les jornades que estan dedicades al parlar penedesenc, perquè aquesta futura base de dades també posarà l'atenció sobre rondalles i llegendes populars, entre altres. A banda d'aquesta presentació, l'acte va comptar també amb una conferència de Miquel Àngel Pradilla Cardona, professor de la Universitat Rovira i Virgili, sobre usos i coneixements de la llengua al Penedès. Si a Catalunya el diferencial entre l'ús del català en general i el castellà és de 14 punts, aquí al Penedès és de 8 punts, a favor del castellà. Per tant, diguem-ne, en els usos interpersonals, en la valoració global de llengua habitual dels parlants, el castellà té més pes que el català. No tant, aquí al Penedès, el castellà no té tant de pes com el té a Catalunya en general. Una situació millor, però sempre molt allunyada de les zones catalanes, com Terres de l'Ebre, les zones de Lleida, etc., que hi ha menys població, però els usos del català són molt més potents, en definitiva. També s'hi va presentar el projecte Vitis Catalana, recull d'ampelonímia del Penedès. L'eina 2.0 ja té incorporades 2.000 referències, 200 de les quals són del Penedès. Referent al Penedès, al territori del Penedès, Vitis Catalana, fins al moment, té unes 220 noms de varietats introduïts o ampelònims que corresponen a unes 57 varietats. Són noms que segurament a molts de nosaltres no ens sonen de res, però són molt curiosos. L'acte va estar presidit per el conseller comarcal de Cultura i regidor de l'Ajuntament de Vilafranca, Raimon Gussi.